Oller, membre del comitè d'empresa de Pirelli. Estem en plena manifestació. Com està la situació actual? La situació actual està complicada perquè estem arribant al punt final de l'expedient de regulació que ha presentat l'empresa Pirelli, en el qual no veiem cap tipus de causa que justifiqui aquest expedient. No ens han presentat un pla de viabilitat que asseguri la continuïtat de la fàbrica a Manresa i pensem que en aquests moments ens cal la mobilització, la lluita i la pressió perquè l'administració, el Departament de Treball de la Generalitat, no aprovi aquest expedient perquè no té ni cara i ulls i estem en aquesta tessitura. Nosaltres pensem que Pirelli se n'aprofita de la situació actual del mercat, que s'afegeix a les altres empreses que estan fent un expedient de regulació per abaratir costos de personal i enviar la producció a països de baix cost com Romania, Rússia, Turquia, Egipte, etc. I pensem que això és una deslocalització encoberta. Quines mobilitzacions estem previstes de cada comitè en el cas de que l'expedient tiri endavant? Home, de moment hem fet aquesta assemblea avui amb aquesta marxa per Manresa. Diumenge tenim previst una tallada de carretera i per la setmana entrant mobilitzarem a la plantilla que pugui pel seu torn de treball fins a les dependències del Departament de Treball d'Inspecció de Barcelona, on mantindrem una nova reunió amb l'empresa i allà poder fer una mica més de força reivindicant els nostres drets com a treballadors.